que no surti d'aquí. Passen 2 minuts de 2:15 del migdia. Ahir a la nit es va emetre un nou capítol de Joc de Cartes. Jo me l'he mirat al 3Cats aquest matí i he flipat. Sí. Molt fort el capítol d'ahir. El primer episodi de la 7a temporada, diguéssim, regular, sense comptar les temporades d'estiu que fan de Joc de Cartes, 25,5% de share. Molt bona dada. Són gairebé 500.000 d'espectadors. Està molt bé. Està molt bé. Pensem que la mitjana de TV3 és un 14% de share. Per tant, realment fantàstic. Sí, era un programa que estava enfocat a quina seria la millor mongeta del ganxet del Vallès. Tema raro, ja ho vam comentar fa uns dies. A mi m'agrada. A mi em funciona perquè és del Vallès, no? Que com va dir Pere IV, com el Vallès no hi ha res, i a més hi havia gent així de l'oriental, de la meva zona, que sempre fa il·lusió. Repassem quins són els quatre restaurants que van participar. Algun déu-n'hi-do, eh? El primer restaurant que ens presenten és la Granja Vacarisses. Me llamo Pilar Salazar, tengo 44 años y soy jefa de cocina de la Granja Vacarisses. Tengo a mi cargo 4 personas. Yo soy la jefa, la que manda, la que los pone firme a todos. Granja Vacarisses, amb la Pilar Salazar, o com la coneixerem després... Ai. La Pili. La Pili és forta. Només us dic que avui he entrat al seu Facebook i havia fet promoció del capítol posant «Soy la mala, però la más sincera». Jo no he vist el capítol i aquest matí no he deixat de sentir parlar de la Pili. Mira, no, és molt fort. Per mi... No, és que ho anirem descobrint. No, es va presentar ja dient que trauria la millor nota, que ella era la millor, sense argumentar en cap moment. Uh-huh. Però això és molt una tècnica dels concursants de Joc de Cartes, no? Els que van d'avançats i que creuen que són els millors i després aquí t'estàs cavant la teva pròpia tomba perquè quan vagin al teu, doncs tothom serà molt més exigent. Vaig a dir que crec que els fan la pregunta que responen tots que els demanen. Per què creus que guanyarà Joc de Cartes? Clar, i d'aquesta manera tots poden dir perquè creuen que guanyaran. I els altres concursants tots donen motius. Doncs perquè tenim una cuina collonuda, perquè sabem escollir molt bé la nostra mongeta. Però ella no, ella... Ella diu, porque somos los mejores, bueno, amb un castellà que no abandona en cap moment, i de fet també el que passa molt és que els altres concursants que sí que parlen català es passen al castellà quan parlen amb ella, però ja no diré més sobre aquest res més sobre aquest tema, però a mi em molesta personalment. Això... Guanyarem perquè som els millors. Avanço la nota que, mira, té un 4,1 actualment al Maps. Sí, abans era un 4,2. No ha baixat gaire. Ha baixat una dècima respecte abans de l'emissió. Exacte. I espera't, vull dir, ara portem, què, 12 hores després d'aquest esdeveniment? Creus que potser pot baixar més, no? Home, sí. Mira, només et dic que és l'únic que ha baixat. La resta tots s'han mantingut. Uh-huh. La segona el trobem a la població de Matadepera. Soc Xus Garreta, tinc 53 anys i sóc el cap de cuina del restaurant Chef Butxet de Matadepera. Abans em dedicava a les assegurances, era director general d'una modalitat de previsió social i el 2017 és quan vaig decidir fer el pas, sortir de la zona de confort i dedicar-me a la cuina. Per mi una història de superació personal. Què dir del Xus Garreta? La meva persona preferida de tot el programa, sense excepció. O sigui, m'ha semblat tan bon home, li he vist una bondat a dins, m'ha fascinat. Una veu, una dicció que a mi m'ha atrapat. Jo pensava, diu, no callis mai, Xus. Quan diu decidir, amb això tan propi del Vallès, bueno, m'encanta, meravellós. 4,2 al Maps, i s'ha mantingut. I ha representat molt l'espectador de casa, que estava una mica indignat durant el capítol, i al final, doncs, veu que ell diu les coses. Jo crec que ell representa Catalunya. És a dir, fa com un paper molt neutre tot el rato, es mulla molt poquet, però quan es mulla, sempre discret, diu el que pensa i és clar. I gestiona molt bé les emprenyamentes. Nois, sí, doncs res, veus que estan emprenyats? No cal que comparegui, el Xus i ja doncs està. Doncs en Xus seria un gran polític, penso. Doncs sí, només et dic que de les pitjors crítiques que rep el Maps, les he estat mirant i sempre contesta supereducadament dient que li sap molt de greu i que la pròxima ho faran millor, que s'agraeix. El tercer restaurant on va el Marc és a Vilanova del Vallès. Soc Jalila Quezan, tinc 27 anys i soc copropietari cap de sala de la Masia de Can Palau de Vilanova del Vallès. Aquí una cosa que salta a la vista és que som uns xavalets. Aquí quan ve un client me pregunta per el jefe. Jefe sóc jo, aquí està. Guanyarem Joc de Cartes principalment perquè tenim el millor producte de proximitat, un espai encantador i sobretot per el nostre flow. El flow és increïble, ja t'ho dic jo, perquè m'ha encantat. Sembla un personatge de Disney Channel, és molt gros. Fascinada. És dels més joves, no?, que hi ha hagut per Joc de Cartes. Jo estic fascinada amb el personatge del Jalil. Em sembla que el càsting està fet increïblement bé aquí. Perquè, a més, el tio fot canya, eh?
Correcte. De fet, és curiós perquè és una persona que està a tot arreu del restaurant, tant a la cuina com a la sala, i una cosa que va cridar bastant l'atenció és que quan ha de dir què han demanat ho fa cantant rap. Això en contra, eh? És a dir, el moment rapper del Jalil jo no el comparteixo, però és veritat que té molt de flow. A les males comentaris que els hi deixen al Maps no responen. Prefereixen mantenir-se al marge, eh? Exacte, es mantenen al marge. Canta Estet. Soc Montse Pi, tinc 52 anys i soc propietària i cap de sala del restaurant Can Tastet de Sant Feliu de Codines. L'Albert, que és el meu marit, ja hi treballava com a cap de cuina i nosaltres el portem des del 2018. Tan tendra la Montse Pi, no? La Montse Pi de Can Tastet a Sant Feliu de Codines diu que els 6.000 habitants del poble la coneixen. Això em sembla meravellós. Es manté el Maps amb un 4,4 i m'ha encantat que ells sí que responen als comentaris dolents, però sent durs, eh? Li deixen un comentari dolent dient ho heu fet fatal, tal, no sé què, i ella diu, primer de tot, disculpar-nos. Molt bé. Tant, fins aquí bé, però llavors hi afegeix. Sí que s'ha de ser professional, però som humans. També té raó. Potser no és excusa, però vostè a la seva feina és perfecte. Bueno, aquí ja... I sí, estem atacant, eh? Ja estem atacant el client. Molt a favor de la Montse. Jo també tinc aquest estil. T'he de dir que després la Montse no mostra aquesta personalitat al programa, vull dir que es manté un perfil baix tota l'estona. I se la veu això com molt tendra, com que no està preparada per rebre males crítiques. I se la veu una mica fora i, de fet, al final sap una mica greu el que li acaba passant. Sí, crec que després podrem parlar amb ella, oi que sí? Em consta que estem fent una gestió, sí. Doncs Can Tastet és el primer restaurant per on passen tots els concursants. De l'espai destaquen que està una mica deixat, no, tot i que la decoració és diferent, que això els pertorba molt, com que en algunes taules hi ha copes de vi, en d'altres no, en unes fan servir uns mantells, això els hi destrossa. I la Pili és duríssima. Molt. És duríssima i s'obsessiona amb que la cuina està molt bruta i que la mongeta és de por. Ai, per favor, el pitjor que et poden dir, no? Si estàs en el programa que busca la millor mongeta. Sí, i mentrestant a Can Tastet hi ha un moment tens, que és dels primers moments així de tensió real, que és quan el Jalil sembla que no sap ben bé com es fan les mongetes. La bullim amb ceba, pastanaga, una hora i mitja, així, més o menys. Una hora i mitja. Una hora i mitja. És molt fàcil fer-la, però... Fàcil. És fàcil fer-la, jo crec que és fàcil, és bullir i està... Hòstia, una hora i mitja, tu. Quasi quatre hores. Una hora i mitja a foc alt. Després baixes el foc. Una hora i media a foc alt. A foc alt, no, a foc mitjà. Una mica... No se n'ensurin. No. Ja et comences a tensar pensant en el moment on vagin al seu restaurant, perquè explicant-ho ja es posa així de nerviós, pobre Jalil. El menjar de Can Tastet tampoc no els hi funciona gaire als concursants. Tothom és molt dur, fins i tot en Marc, et diré. Que he trobat que el Marc es mulla bastant en aquest episodi, per ser com és ell normalment. Es posiciona i, de fet, en algun moment pren força partit anant fins i tot a la cuina quan hi ha un incident gros. Jo crec que serà tònica habitual aquesta temporada, eh? Perquè en Marc hi havia altres temporades, almenys la de l'estiu, la que vaig mirar, que feia molt poca cosa, pràcticament. Diplomàtic, total. Sí. Jo crec que ara es posarà més macarra, no? Sí. No, i és veritat que aquest episodi és especialment marronero dels que jo he vist, potser el que més marronero de la història. Potser és per també el càsting que van fer, eh? Nota baixíssima, pobra Montse. Tothom és molt dur, especialment el Jalil i la Pili, que realment es passen tres pobles posant dosos. O sigui, aquí jo no havia vist mai algú a joc de cartes que puntués amb tan mala nota. Un 5, un 4, però un 2? És que es van posar zeros ahir. Zeros, es van posar zeros. No, hi havia molta mala llet al capítol d'ahir, eh? Molt mala llet. El segon restaurant que visiten és el del Jalil, que us recordo que és el que és raper. Sí, el del Flow. Tema molt tabú per mi, però bé. L'espai agrada força, però són molt durs amb la cuina, que per la Pili també està bruta. No, és que no ens està res bé, Pili. Res li està bé la Pili. I clar, tot això ja va fent que tu comencis a pensar a veure com serà el restaurant de la Pili. Perquè si critiques tant, escolta, l'has de tenir després tu fantàstic, no? I he de dir que ella no té cap mania en semblar la dolenta de la pel·lícula, ja des del principi. Estava deseando este momento porque, bueno, con Jalil tengo una conexión... Odio... amor, no. És odio. És una reacció en odio. Bueno, almenys se n'adona. Escolta, minut 10 del programa. Sí. No. Però com surts a la tele dient que odies un altre concursant que no el coneixes de res, per Laura, favor. No estàs preparada per tot el que està per venir amb la Pili. No, és que no s'està absolutament de res. El restaurant del Jalil, segons la Montse, la mongeta no està prou ben feta, està com massa dura, que ja és una cosa que podíem intuir. Clar, si només la vull una hora i mitja. Clar, veient les dificultats. I la mongeta te'n demana 4, ha de sortir dura. Ja es veia venir que això no acabaria bé. I a l'hora de puntuar és quan la Pili posa un 0 a l'apartat de la mongeta.
Però per mi era una nota que ja portava feta de casa, clar, perquè com que sabia que l'altre no en tenia ni idea, doncs vinga. Com que ja l'odiava de casa, perquè és que és el que diu, l'odia, llavors ja li posa un, bueno, clar, un zero. La Montse i el Xusca, en canvi, són durs en alguns moments, però clar, la seva màxima duresa és posar un 6, diuen, va, un 5, saps? Però clar, al costat de la Pili, l'espai sí que mereix un 8 perquè realment és una masia molt bonica, a mi m'han vingut ganes d'anar-hi només per l'espai, i el tercer restaurant que visiten és el del nostre estimat Xus, persona preferida, el 787 a Matadepera. L'espai fa molt d'èxit perquè ho tenen tot com molt polit. La cuina, la Pili dels collons, tampoc la troba suficientment no, neta. No, la deu tenir impecable, ella, eh? No, clar. Però això, que ja en aquest restaurant és el moment definitiu on realment el Jalil i la Pili comencen a discutir ja a l'obèstia. Guerra oberta, eh? On la tensió es pot tallar tant amb un ganivet que fins i tot el Marc ho diu, en plan de dir, ostres, nois, hi ha una tensió aquí que no es pot respirar, esteu molt... Ja comença a lluir una mica Gran Hermano, que després serà la tònica general del programa. Tot va com increixendo i a partir de la visita al 787 ja no hi ha qui ho freni. El restaurant del pobre Xus, per això, se'n surt bé, vull dir, treu bona nota, el menjar funciona, fa bona pinta i queda amb un 6,1 en aquesta primera tanda de valoració. Però amb molta incomoditat fins al punt que a mi m'agradaria saber què es parlava a la taula fora de càmeres perquè es nota allà una tensió acumulada. És horrorós, però és que abans ho dèiem a l'oficina, la Pili no és només violenta amb el que diu, sinó a nivell de gestualitat. O sigui, és una cosa realment molt incòmoda. Té cara de dolenta de pel·lícula total, eh? Sí, i a més és que no ho dissimula bé. Després de 45 minuts de programa, la Pili ens presenta el seu restaurant, la Granja Vacarisses. Sembla mentida que amb les pallisses que ens ha fotut a tots plegats de la cuina, la bruta que l'arribem a tenir i l'impecable que ens pensàvem que la tindria ella, arribes aquí i trobes aquests filtres. La Pili ha sigut injusta. Justa amb el restaurant de la Montse, amb el del Jalil, segurament també en el meu, i dient-ho de la manera tan desagradable que ho ha dit és amb la persona. Tocat, Xus. Home, ja ho veig tocadot. Aquí ja tots comencen a sortir i a dir, escolta, la Pili s'ha passat tres pobles i el seu restaurant no està tan bé. Clar, perquè és el que dèiem, que durant tot el programa ella va alimentant la idea de que el seu restaurant serà increïble. Però per què fan això? Que no han vist altres capítols de Joc de Cartes? Clar, doncs que fan nou. Això, llavors es posen molta pressió a sobre. Per cridar l'atenció. I ella juga amb la carta de jo sóc l'única que dic la veritat. Ja. Exacte. És que a mi em sembla una cosa tan miserable fer servir l'estratègia de no, és que estic sent sincera, no està sent sincera, està sent mala persona. Com diu el Xus, és terriblement injusta i sobretot després quan ja veuen la seva cuina, que resulta que també està una mica bruta, amb el Jalil, que ja està emprenyadíssim amb ella, diu que és un restaurant de camioners. Bueno, porta plens, eh, en Jalil, realment. El Jalil no ho pot suportar més. Llavors, una cosa que m'ha encantat del Xus, per exemple, és que a l'hora de menjar tot i està tan emprenyat com hem sentit amb la Pili, és superhonest. Li agrada el menjar, li funciona, diu, doncs és bo, és que no ho puc criticar, saps? Vull dir, no menteix, que això ho agraeixo molt. Es nota molta tensió a la cuina, vull dir, es veuen baralles molt intenses. Hi ha crits. Hi ha bastants crits. Sí. I el gran moment de tensió, que el Pau Espark m'ha dit, sobretot hem de parlar d'això, és quan el Jalil demana un caneló de bolets i li porten un caneló de porc. Ara, els canelons que porten... Boletos. I què més? Ja està. Solo bolet. No porten carn? No. Com que no? Si els hem obert, porten carn a dins. Este es de boletos. Creo que sí. Creo. A ver. No podemos decir creo. ¿Es el que han traído? Ya está, ya le da lo que quieres. Pero es que esto no puede pasar, Isa. Está equivocado el de la rosticería. Me cago en su... Escúchame, Nochilla, ¿cómo sabes que se ha equivocado el de la rosticería, bueno, y Nochilla? Bueno, la han traído esta mañana. Para empezar, relájate. Eso para empezar. Le digo, dame una caja de canelón de levántate, coge el teléfono y llámalo. Espera, macho, quedas como el culo, tío. Això és la trucada. Te pido canelón de bulé, le he dicho esta mañana. Pobre solo rostis, de bulé, eh? Dice, sí, solo de bulé, una polla, tío, son de carne, tío. Lo que me ha ni el saluda, ni me diu hola, qui sóc. Espera, tío, me has hecho quedar fatal. Sí, clar. És meravellós. O sigui, aquí ja és Gran Hermano totalment. Sí, però... A més, fins i tot, jo no havia vist mai plànols gravats així a Joc de Cartes, com plànol mogut, saps? Com del perquè càmera... No, perquè el càmera, si t'hi fixes, s'espanta cada crit. El càmera de TV3 no està acostumat a aquest tipus de reality. En fi, jo el que em pregunto és que quan tu et presentes aquí, doncs em pareix per fer una mica de promoció
promoció del teu restaurant quan surt aquesta imatge, què és el que pots aconseguir? Res, és que jo no ho entenc. Jo sóc la Pili i me n'empenedeixo, però saps que et dic, he entrat al seu Facebook i la tia fa promoció del programa. Ella no considera que hagi quedat malament en cap moment. Jo trobo que avui hauria d'anar una mòbil de TV3 o de Catalunya Ràdio al restaurant de la Pili a veure si algú hi ha anat a dinar, algú hi ha anat a esmorzar i si és pel morbo de les imatges que vam veure ahir. Realment, aquí tens tota la raó, Laura, perquè hem fallat. Hauries d'haver anat tu a ca la Pili. Exacte. I en aquests moments connectar amb tu mentre vas fent el menú del dia. Pobre Laura, no té prou feina ara que no va carícies. No, però a mi m'encantaria saber la reacció ara en directe. He de dir en la defensa de la Pili que es disculpa amb el tema del caneló. Sí, i intenta, això sí. Intenta com ser maca, li fa broma de no t'ho he fet expressament, encara que t'ho digui, que és com... per què generes aquesta... Clar que no ho has fet expressament, és raríssim això. Però també el Pau ho apuntava molt bé. El Jalil no menja porc, diguéssim, per voluntat pròpia i no perquè li pugui fer mal. Però imagina't que arriba a ser una intolerància, que arriba a ser una al·lèrgia. És molt perillós que et serveixin una cosa que no has demanat en un restaurant. És un error greu. A tot això és el restaurant més car, perquè costa 200, més de 200 euros. Sí, 201 euros. Sí, i el que més m'agrada és que la Montse i el Xus realment no li posen tampoc supermala nota, tot i que la Pili amb ells els ha tractat fatal, i el Jalil sí que no s'està de res i es venja a lo bèstia. Això ja és una guerra oberta entre ells dos. I la Pili queda en tercera posició provisional, perquè tot això sempre depèn de l'opinió del Marc final. Moment de màxima tensió quan es descobreixen les notes, que és allò que es posen a la tauleta sí. I tothom descobreix la nota que s'han posat. Que a part ho fan de nit, com perquè encara hi hagi més tensió. La pobra Montse plora perquè té un 4,9 que n'hi ha proves, que clar, queda totalment destruïda. A la Pili li posa un 2. I a més és que ho segueix defensant, que és en plantia. Estàs veient com la teva companya està destrossada i plorant perquè li has posat un 2, és que no té cap més sentit. El Xus treu la millor nota, un 6,4, perquè és el millor del món. I el Jalil, un 5,8. La Pili, més insuportable que mai, justificant que va posar un 4 a l'espai perquè no li agrada... Molt pesat. I moment d'atenció quan la Pili ataca en Xus. Xus nunca se moja. Nunca se moja. Es un osito. Porque Xus fue el primero que se quejó con nosotras de lo de la altura. Cuidado, no pongas en mi boca palabras que yo no he dicho. No, yo no estoy... Esto de entrada. Venía contentíssim, però la Pili la treu de polleguera, tu. No sé què té a dins que li fa tenir aquesta mala bava amb tot i contra tot i contra tothom. A en Xus li costa saltar, però la Pili el fa saltar, Home, és que provoca molt. És com, tio, què necessites? Que tothom estigui al teu nivell? Et molesta tant que una persona senzillament estigui sent honesta i estiguis tan relaxada? I que la sinceritat està sobrevalorada. Vull dir, ella es va defensant dient que és sincera, que és honesta, no sé què. Doncs no s'ha de ser sempre sincer. Totalment. Hi ha coses que poden fer mal a la gent i que no són necessàries dir-les. És que de vegades... d'aquesta manera. No, és que dius que ets sincera i en realitat ets una maleducada de merda. En aquest punt, en Xus, evidentment, sí que es mulla, dient que cap restaurant del món es mereix un 2, perquè, clar, un 2 és molt mala nota i la Pili n'ha posat uns quants de dosos. Posar-li un 2 és un insult. Fuere dos, bueno. Trobo molt fort. Jo ho trobo molt fort. Jo soy sincera. Entré sincera y me voy sincera. Bueno. Se me califica como persona mala porque le he puesto un 2 a Yalit. No he dicho persona mala. Para mí sí que es una ofensa. ¿Vale? Vale, vale. S'ha definit perfectament com és com a persona. Moltíssim verí porta dins. Però verí, jo no sé què li ha passat a la seva vida i ho sento molt. Però algo dolent. Perquè és que no sé com es pot ser... Així des del minut 1. Com el Xus diu que la Pili porta varia dins, Però és que és veritat que... No, i és veritat que la part de la taula treu encara una cara encara més fosca d'això de no empenedir-se en cap moment de les notes que ha posat els companys, tot i veure que els companys han puntuat molt més alt. No, reafirma, ella ho manté. No empatitza en cap moment, només abraço una mica la Montse, així gairebé de costat, ni tocant-la, i sorprèn que, a més, ella, per mi, se l'havia de desqualificar o sancionar pel tema del caneló. A la Pili, sí. Ja. I no es fa. Doncs arriba el moment en què se sap la puntuació de la famosa Pili, que és un 5,2. Aquí és on ja descobrim les novetats d'aquesta temporada que s'havien venut, com que serien tan fortes, lo de sempre de TV3. Ah, i com, quines són? Doncs mira, la primera novetat és que deixen canviar una de les notes un cop les has posat, és a dir, tu, quan ja ha passat aquest procés en què veus que t'han posat els companys, pots rectificar una de les notes. Però una de les notes... De les que tu has posat. La nota final o nota del menjar i de l'espai? Exacte, nota concreta. Per exemple, la Pili ha posat un 0 a no sé què, doncs després de veure que és l'única que s'ha passat tant, dir, home, doncs ho canvio i potser li foto un 3 o li foto un 4. No? I el segon canvi que hi ha és que el plat estrella, que és un títol que dona en Marc, et dona un mig punt més. Mig punt més. A la nota final teva, no?
Que he de dir que és una mica decebedor perquè realment no fa canviar tant els resultats finals, que és el que sempre ens queixem de joc de cartes. Perquè al final la majoria dels concursants ja no modifiquen les notes i acaba sent molt simbòlic. I la Pili, que no es cansa mai d'abanderar-se de sincera, diu que no canviarà cap nota, que és el que més m'ha sorprès, perquè penso, t'estan donant aquesta oportunitat, canvia-la i fes un rentat de cara. Doncs la tia segueix dient que no. Si ets bona persona i tens enveja, et tornes molt mala persona. No me arrepiento de nada, vamos. He sido sincera en todos mis comentarios y en todas mis puntuaciones. Creo que el resto de mis compañeros no han sido sinceros. Sigo creyéndolo y después de hoy más todavía. Moment tensíssim quan s'anuncia el guanyador, que acaba sent el nostre estimat Xus amb el seu 7-8-7 de matada de pera, perquè, clar, s'abracen tots i tota la pesca, però com t'abraces amb algú que t'ha fotut una ganivetada per l'esquena com ha fet la Pili amb tots els seus companys? És molt incòmode. I a mi em sap greu pel Xus, perquè segur que és una cosa que li fa molta il·lusió i no ha pogut gaudir del programa perquè aquesta senyora estava tota l'estona liant-la. Totalment. 8 minuts i arribarem a les 2 del migdia. EAE Business School patrocina aquest espai. Montse Pi, molt bon dia. Bon dia. La Montse va quedar última en aquesta edició de Joc de Cartes des del restaurant Can Tastet. Com vas seguir el capítol? Com estaves? Al sofà, acompanyada? No vas voler mirar res? Com ho vas viure? Al sofà mig obligada. Tu preferies potser no mirar-ho, no? No volia mirar perquè vaig patir molt. Tot els dies, tots els dies del programa. Et va agradar com va sortir? Perquè, clar, m'imagino que quan rodeu passen moltes coses, es diuen moltes coses que no acaben sortint i llavors el mateix programa fa una tria. Ho vas veure ben triat, ben muntat, o què? Sí, correcte. Hi havia xitxa perquè hi havia més de la que ha sortit. Hi havia més. Bé, sí, ho trobo bé. És un reality, penso jo, ja. No ho sé. Per tant, el personatge de la Pili és com l'hem vist a la tele o és encara pitjor? No ho sé. Jo espero que no sigui pitjor. No, no, desitjo que no. Però ara deies que no ho hem vist tot. Què passava, allò, quan les càmeres no us gravaven entre plats? Estàveu moltes hores junts? No, de fet, junts no ens deixen estar gaire per... cadascú té el seu espai per no influir a les notes finals. És lògic, també. Però es diuen moltes més coses de lo que surt. Te'n penedeixes d'haver participat al programa? En una part sí, Sí, perquè tal com surto aquí, estic molt cohibida. No parlo gaire, no sé si se'm nota, tampoc l'entrevista meva en solitari tampoc ha sortit, perquè, no sé, suposo que no era jo tampoc. A mi m'ha cohibit la càmera, també. Clar, també ho he de dir. Cohibeix molt, vull dir que... Home... És molt diferent a com tu estàs acostumat a viure el teu dia a dia del restaurant, ple de gent... I més si comparteixes programa amb personatges tan cap en fora, vull dir, tan potents com eren la Pili o inclús el Jalí. I heu tornat a parlar entre concursants amb la Pili o algú altre? Perdona, no t'he sentit bé, disculpa. Si heu parlat entre concursants. No, cap. Des del dia del rodatge fins avui... Res, amb el Xus sí que ens van dir, bueno, a veure si després ja passem per casa vostra o per casa meva, però la veritat, jo per mi va ser una experiència molt dura, vaig fer borrón, saps? Inclús jo no he vist Joc de Cartes d'estiu i això que ho veia, no he pogut veure-ho. Ja. No he pogut. Clar, m'imagino pel que dius que el rodatge va ser fa uns quants mesos ja, per tant ha passat tot l'estiu al mig. Sí, des del... Sí, l'1 de maig... No, el 2 de maig, perdona, el 2 de maig. Perfecte, doncs, escolta, Montse, avui teniu obert a Can Tastet? Veig que sí, avui, sí, eh? Sí. Molt bé. La gent et dirà coses, eh? Ho saps, eh? Moltes. Per la veritat, la gent ha respost molt bé. Vull dir, el tarannà nostre és de casa, som gent senzilla, intentem ser el més honest possible i s'ha reflectit en moltes referències a Google i ressenyes. Sí. Molt bé, doncs és la Montse Pi de Can Tastet que ahir va sortir a Joc de Cartes i que ens ha explicat com ho va viure ell en primera persona i que li agraïm la sinceritat. Montse, que vagi molt bé. Fins aviat. Moltes gràcies. A vosaltres.